Estimada Pepa, jo només volia dir-te que... faig costat. Escolta'm, Pepa. Ja no en vull cap més. Sí, jo t'entenc, però volia explicar-te-ho, Pepa. Rotllos i romanços. Pepa. Esta volta contar-los a un Pepa, altre. jo només vull... Romanços, rotllos, passé de sentir-los. Sí, però només deixa'm explicar-te, Pepa. Quan per Xavi sempre Sí, està. sí, jo t'entenc, però... Quan el moment mai ens arribarà. Mira, Pepa, no t'entenc. Jo només volia dir-te... Paraules, paraules, paraules. Pepa, deixa'm dir-te-ho. Paraules, Sí, Pepa. paraules, paraules. Escolta'm, és que no arribava... Perquè estava... Tenia una urgència. Una urgència gàstrica. Paraules, paraules, Em feia de ventre. Havia d'anar al vàter. Però molt. Paraules només. Em cagava viu. M'estava cagant, Pepa. Però molt. Haver-ho dit abans. Adéu, Pepa. Estimada. Ves, corre.